Tot s'hi val, el podcast que no necessites. Amb Laia Bonjorn, Carlos Roger i Marc Garcia, el Dream Team que no sabia que era un equip fins fa molt poc. Cada dimarts, a les 8 del vespre, a YouTube i a Spotify. Actualitat, safareig i esport, perquè aquí tot s'hi val. Benvinguts i benvingudes al programa 12 de Tot s'hi val. 1-2-12. Marc Garcia, Carlos Roger. Un dimarts més aquí juntets com una família. M'agrada el 12, El número d'afició, diuen. Jo, l'altre dia... Jugador número 12. L'altre dia, quan vaig veure que em tocava dir el 12, vaig dir... M'agrada el 12 jo vull el perquè 13. al revés és 21, saps? I a mi el 21 és el millor número. Per què t'agrada el 21? Qualsevol número, si el gires, és el número girat, Marc. Ja ho sé, però el 12 és... El 13 ja, del revés és el 31. Ja, però el 21 és especial. Per què? Perquè és el meu número preferit. Pues I jo volia el això? 13. Ens hauríem d'haver canviat, Marc, perquè jo no volia passa el 13. res, doncs jo faré el 13, que era el Que de no, la que mala em toqui sort. a mi el Ah, 13. Carlos. I no el vull fer jo, el 13. Ah, doncs el faig jo, si vols. És el de la mala sort. No, ja ho parlarem. Ja ho parlarem. Vale. Teniu temes de tertúlia, no? Bueno, això ho Acabo de fer una CMR. Sí. Però No. jo tinc proposo cap fer tema, jo. un programa a ASMR. No, jo no. A mi em fa No. molt asco. O sigui, No. si jo escolto, em pot arribar a no fer asco, però és que si no ho faig jo, que asco. Hem de fer un programa sense seccions, jo crec. Això és bona, De Un tertúlia dia. només. El 13 pot ser un bon programa perquè és mala sort. Bueno, això ho hem de parlar. Tu tenies temes, no, per la Sí, tertúlia? jo tinc un tema de la tertúlia. I és... però no llegeixis. No, és que em sorprèn sisplau. que hi hagi tant de text. Sí. Jo avui vinc a parlar del son, ¿vale? Concretament les hores de son. I és que dormir, per mi, és un gran plaer de la vida. Estar a menjar i dormir, estar a la part, és top. I és que jo no ho sabia, i és que les dones necessiten dormir més que els homes. Tu sabies, Laia? No. Tu sabies, Mireia? No. No. Molt bé. Doncs, Però tu ho sabies? jo tampoc ho Ah, sabia. vale. Doncs, degut als canvis hormonals, o sigui, els homes M'ho crec. una mitjana de 8 hores han de dormir diàries per estar bé. Doncs les dones, entre 9 i 10. Més? Sí. Però en edat adulta, Sí. 9 hores, 10, em sembla moltíssim, Pels canvis hormonals. Pues jo soc que dona, pateixen. llavors. Em sembla moltíssim, Ja, bueno. Jo és el que he llegit a una notícia. Jo tinc la franja horària girada. Quan canvies... Sí. Ja El Carlos fa 14 hores de son i 10 D'aquí poc d'activitat. canviarem l'hora. No, Sí, però quan? aquest cap de setmana. És aquest? Canvi d'hora i dormim una hora menys. Perquè t'ho he dit jo abans, m'ho has perquè t'ho he dit aquest la matí, classe, I és fotut, Sí, Home, però almenys hi haurà més... Ai, la perquè meva- comença la primavera. Sí, bueno, va començar el dia 21, el sí, però divendres és que passat. avui m'ha passat una cosa molt heavy. Després de dinar he dit, no agafo la jaqueta perquè Que no fa has volgut sol. dinar amb mi, per cert. Perquè fa sol. No, sí que he volgut dinar amb el Carlos, però no volia dinar al dinar de la uni. Llavors he fet dinar Pues a una casa. amanida amb formatge blau. Està bona. Formatge blau? Sí. No m'agrada gens el formatge Que blau. va, està boníssim. El formatge està bo. Era un bon invent, amb nous, mel... Joder. Sí, ja no saben què Pere. inventar, no? No, és que l'altre Per dia semblar healthy. arròs a la cubana amb plàtan. Sort que el plàtan estava a part. Menos mal. Menos No, és que mal. els dimarts, per lo que m'he fixat, és... Sí, és healthy. És healthy. Sí. Bueno, a mi ja em va bé, mira. Doncs he sortit de casa i dic, no agafo la jaqueta perquè fa un sol que te cagues, doncs està plovent. Però l'he Ara agafat, plo- ara plo- ara l'he agafat, plovesquejava, va, eh? l'agafo, però me la poso a la motxilla i està plovent. Sí, és veritat que... És que, tio, no pot ser. Ahir i avui fa la 13-14 el sol de que surt, però no surt. Buah, és en plan, ara vamos, sí, ja ara salió no. el sol Sí, després de 2 setmanes. Però després plou. Tac. Sí, Vale. Sí, doncs jo he d'anar al Palau Blaugrana i volia anar amb bici. relliscaràs. Vale, Aquí Pues posa que surt el sol. sí. Però jo posava... Espero que surti jo també. Tota la setmana posa sol, Sí, però... Bueno, és que ja sí. era hora. Portem Sí. 2 mesos amb, literal, amb pluja. Sembla que estem a Londres. A Londres. Bueno, i altre tema és que jo, preparant les notícies, m'ha sortit una notícia relacionada amb el mar, però no l'he portat Que perquè, pesat, perquè sóc molt pesat i no l'he portat. Però pots perquè explicar em així tireu amb hate. moderació. És en plan que un peix que era molt lleig li han donat El blobfish. No sé quin és. Li han donat el galardón de l'animal de l'any o alguna Segur cosa que és aquest, blobfish. així. Dóna fàstic. És Sí, és aquest. aquest, és Sabia. aquest. És que és boníssim. El peix és borrall. Tu et trobes això al mar i què penses? Però saps que jo vaig fer un treball de petita d'aquest peix? En sèrio? De petita, com a la primària, ens van fer un treball dels peixos més estranys del món. En sèrio? És I com un era aquest. com el peix de Nemo aquest, el Diablo, que va aparèixer. No, el Diablo fa Que és menys així, por, que és però així. fa Mira, menys però és por. així. Sí, és el que té la llum, aquesta. Sembla que sigui Sí. un tauró i és una puta merda de peix. Pues sí, el blobfish. Blobfish en anglès. I per què es diu blob? Què és blob en anglès? Què és blob? The world... Peix esborrany. The world as animal.
Però què és blob en anglès? No sé, però es tradueix com a peix esborrall. Bueno, pues... Es troba a les profunditats entre les costes d'Austràlia i Tasmània. Buah, és que... Jo sé on està Tasmània per... Has estat a Tasmània? No, però sé on està per al joc aquell, com es diu? De les banderes, vol dir. Sí, o sigui, no sé les banderes, però... Sí. Bueno, ja està. Jugues al teu temps lliure, al joc de les banderes? O Mira, no, a l'assignatura de... Haig de dir que ja no, perquè ara Sí. estic en el modo LinkedIn i ja no jugo tant a... Jo també estic modo I LinkedIn. que s'ha fet LinkedIn, el Marc! No t'acceptaré. No acceptaràs? Vale. S'ha fet LinkedIn, és Sí. veritat. Hi ha uns quants que no acceptaré. A mi m'ha acceptat, no? A mi no passa res. Passem a Una notícies recomanació, o... treu-te-lo d'arbitratge. No. No. Jo crec que Experiència. la foto de perfil te l'hauries de treure. Per què? T'hauries de posar alguna És que no tinc al teu foto de perfil mundillo. formal. Pues te la fem aquí. No per res, perquè és que faràs periodisme i Sí, això és tiraràs veritat. d'arbitratge. No, vull això és dir. veritat. A l'experiència poso que sóc àrbitre. No pertanys Perquè és al nostre experiència col·lectiu laboral. periodístic. Però és que no sé què posar. És que no tinc cap foto de la meva La cara foto de així carnet. més bé. És que és una puta merda. Surto Però amb tens Pues em alguna passa a fer de la una. Wix? llargs. Tens alguna de la Wix, segur. Bueno, ja miraré. Que pesats, ara el món aquest, ara aquest moviment de LinkedIn, ara em comencen a anar taladrejar, tio, tota la carrera, tots els companys de classe, tio. Tienes una nueva conexión a LinkedIn. Pues no us acceptaré. Doncs passem a de què parlen les notícies del Marc d'aquesta setmana. De què parlen? I és que la primera notícia té relació amb Jero Arias. Sabeu qui és Jero Arias? No. L'home de les 365 dominades, que No. cada dia sumava una. No. Tu saps No. qui és o no, Carlos? És una, bueno, context. És un argentí que l'any passat, des del dia 1 de gener fins al 31 de desembre, feia una dominada més per dia. I va acabar el repte. Vale? Amb molts callos a les mans, va acabar el repte i el que és notícia Això és que... notícia. No, el que és notícia Vale. és que ha perdut 2 dits perquè ell a la seva xarxa social TikTok ha explicat que ha caigut d'un acantilat de 10 metres i 2 dits de la mà esquerra, xau. O sigui, cada dia feia una dominada més que el dia anterior. Sí, això ho va acabar i ara estava fent un repte d'una dominada arribar amb una fins mà. arribar a quantes? Fins a acabar l'any. Sí, el del 2023 ho va intentar, de l'1 de gener, i va acabar amb... Sí, el dia 1, una. El Sí, dia 2, 2. sí, El dia 3, clar. 3. Sí, llavors, clar, el dia 350 portes fetes 340 el dia anterior, saps? I és molt dur. I no ho va acabar el 2023, el 2024 ho va acabar i ara està boig, està fent reptes, però és que feia en plan dominades a un acantilado, saps? Pues ara s'ha caigut d'un acantilat de 10 metres. Vinga, guapo. I s'ha deixat 2 dits. Vinga, S'ha zero. deixat 2 dits. Ell, hi ha hagut molt hate perquè deien que era mentida. Y ella ha dit això a les seves xarxes socials. Me fui pegando con distintas piedras. Cuando caí, una de las piedras cayó conmigo, cayó encima de mi mano y me amputó literalmente los 2 dedos. Había muchos que pensaban que era mentira. Gente, jamás jodería con esto. Fue algo real, incluso podría ni haberla contado. Però per què no ho ensenyen? Sí, surt ell amb l'hospital, amb el d'esto, Aleshores, tota la mà coberta, no sé si se recuperarà aquests dits, però... Ara el Uf, Jero que Arias- bèstia, És, que, 2 dits menys. és com l'Álvaro García, el Jero Arias. Que bèstia, 2 dits menys, Diu quins És dits bèstia. són. No, és de la mà esquerra. Això sí que ho sé. Potser és un T-Rex. Mirant combinacions, ara. Mira en combinació. Mira en Nosaltres combinació. tenim un amic amb El 3 primer i el dits. segon. Ah, sí? Tenim un amic, Sí. sí, Per però què? va néixer així. Va néixer així. Va néixer amb 4 i li van tallar un només néixer. Per què? Per una formació, no sé. Sí. Ah. Va néixer així. Ell fa bromes, Tu amb els tens seus 6 dits al peu? No. Hi ha gent que té... Hi ha gent que els té junts. Hi ha gent que... Sí, A mi em com fa el Nilo molta Gera. gràcia la gent que els té junts i es fa un tatuatge d'una tisora retallant-los. Això es portava molt als Ja, sí, 2010, als sí. 2010 i se m'ha quedat a mi la idea de la tisora. La veritat és que sí. I després, què anava a dir? Sí, anava a comentar una altra cosa que no tenia res a veure, perquè del Nilo Ojeda, que portava els 2 dits amb les tisores... Portava tatuada la tisora? Sí, porta tatuada la tisora perquè té els 2 dits junts. Ah, pues això és el que em fa gràcia a mi. He relacionat Nilo Ojeda amb Peldaños, i és que ahir un amic meu, bastant amic meu, va fer una col·laboració amb Peldaños. Va treure el regalo del Peldaños i no li vaig preguntar per què, però... Qui va ser? Xavi Mañé, no el coneixes.
Bueno, era molt amic meu de petit i ara, en plan, ens hem de tomar... Toma. Bueno, sí, Tomé. prendre unes cerveses. Tomàs- Però he millorat tomaste, molt el tomé. català, sí o no? Sí. L'he millorat bastant el català, Tomames. Bueno, ja està. Ah, ja està, una notícia. No, falta l'altra, Vale. Música narco. Això és Per posar què? el Una nivell cosa. de quan jo vaig portar la música italiana, És boníssima. Com es deia? Cinto Italia. T'estàs començant a afectar en De mi. sentit de... Clar, De la meva malaltia, Sí. De portar 50 Sí, sí, sí. en cintos. sentit de que portes dos notícies i vols porto portar una cinta. una cançó per riure un rato. Sí, perquè... Vale. Para, Però que per què l'has que portat ens exactament? posaran el Vale, cop. Per què l'has He portat- portat exactament? Aquesta sintonia perquè han detectat a Rafael Núñez una narcopeluca. Sí, una narcopeluca. Un colombià que volava des de Cartagena, Cartagena és Colòmbia, no és Espanya, ¿vale? Fins a Amsterdam, amagava a una perruca 400 dosis de cocaïna i 19 càpsules de cocaïna també, el que equival a més de 220 grams i uns 10.000 euros. Aquí, al cap. Devia picar, Aquí al cap. Pam. I de sobte la policia Sí, no? es veu al vídeo com li talla... Tac. Rafa, Això és un no me xivatazo, jodas. segur, I com es diu Rafael, he portat la frase Rafa, no me jodas. Tu saps S'hauria- quina és, no, Carlos? Rafa, no me jodas. De S'hauria l'assistent. de veure com de real és aquesta perruca, Perquè potser No, cantava. era real. Lo que passa és que, clar, passes al control Sí. i pi. Clar, Bueno, doncs s'ha de tenir una neurona, aleshores. Sí, però és que només 220 grams, 10.000 euros, És una Bueno, a veure, què puta vols? Si bogeria, ets un narcotraficante, Ja. què ja vols? està, Que surti gratis? Però era... Clar, és que els narcos han de jugar amb això també una mica. Sí, Sí. un dia una perruca, No, l'altre dia però no sé què. és que sí, no, però és que si no com passes la coca? Parlant de màfia, m'estic mirant una pel·lícula molt bona. Quina? Casino, del Robert De Niro. De no on és és? màfia, bueno, és màfia italiana. Sí. Plataforma? Plataforma Movistar Plus. I heu vist la sèrie Actualidad? Adolescente. No. No No? estic... És que jo Eh, al món de les para. sèries no estic. T'has perdut un xat Una conversa espectacular. Per què? amb del nostre grup d'amics que salta aquest i comença a dir sí, és que estan con un... Solo hacen un plano secuencia, no Sí, sí, cortan... És A la sèrie que Adolescents, Estàs posant, no? estàs posant com... No, I jo perquè- salto i dic, vale, Marc, cineasta d'època. Perquè he dit, només me la vull veure Vale, per te l'has veure com acabat, és... Marc? No, Ah, l'he vist vale. encara, no l'he començat. Ah, vale. Sí, però... Pensava que se I l'havia comença a dir, vist ja. Marc sabe, no sé què, i jo m'estava perdent. Dic, només me la... O sigui, me la vull veure només per això del No, plano seqüència. diu, i solo tot. quiero vérmela por la técnica. I... Sí. Jo estava flipant, dic, però què estàs contant? Bueno, ja està. I aquesta és la meva notícia. narco. Ara Molt anem, bé. ara que anem a la Bíblia, no? La Bíblia. Per què? Tot Perquè tens un redactat. A veure, calleu. Jo porto tema. El missal, té el missal. Però avui és bo, la seva secció. No saps de qui és. Fama i drama. Aquesta setmana deixem l'illa de les temptacions, que Por fin, m'encanta... por fin. M'encanta traduir la isla de les No, por fin. tentacions a illa de tentacions. De costat, i el fenomen supervivientes. I ens adentrem al mundillo, a un mundillo que encara no havíem tocat a Fama i Drama, que era el mundillo dels youtubers. Com no pot tocar aquest mundillo? Portem 12 programes i encara no ha tocat el mundillo dels youtubers. És bèstia. Em sembla vergonyós. Ser Va, youtuber, Laia espavila. ser youtuber era la moda fa 10 anys i va tenir un gran auge quan érem més petits, la veritat. Jo recordo hores i hores veient Auronplay, sobretot a l'estiu. No, jo Les tinc bromes- les una anècdota bromes de molt bona. telèfon. Jo tenia un canal de YouTube, vale? De videojocs, en plan, Per què m'ho però vas dir, sí, això? molt, en plan, molt random de petit, en plan de niño rata. Vaig penjar 3 vídeos, però és que hi ha una broma de YouTube... Papa, de- jo aquests vídeos els he vist. Sí, no? Els del Marc. Sí, bueno, després els ensenyo. Hi ha una broma de l'Auronplay que li diu a un tio que està que no li funciona... Ets Com es broma diu que ets això? tu o algun conegut teu? No, Ah, vale. el calefactor de la dutxa. Sí. I li diu, posa't sota la dutxa i a veure si funciona. I el tio crida, en plan, empieza... I tu vas fer. I diu Auronplay, li diu a Auronplay, usted sufre el síndrome de piel de panceta. Llavors, a mi va fer molta gràcia i el meu... com se dice? Saludo. Nickname. Sí, no, saludo. Ah, saludo. Salud. No, Saludo, el No. saludo de YouTube. Sí, el saludo de Sí, YouTube da igual. deia, ¿y qué pasa, pancetillas?
Uf, és que Ja m'imagino amb aquell cabell tan llarg que tenia. No, però no. Ah, Era en vale. plan molt petit. Era en Una plan cara molt de abans, niño sí, rata era en deu plan fer. molt abans del Covid i no sortia a la meva cara, només veu. I clar, era, ei, ¿qué pasa, patatillas? Bienvenidos a un nuevo vídeo. Però era així, Però què gravaves? Fortnite i FIFA, Rata total. literal. Ara ja no mirem tant YouTube i ens passem el dia mirant TikToks i amb un minut de TikTok jo ja sé com fer un pastís, com netejar la taca de roba que no se'n va mai de la meva samarreta, l'última exclusiva del món. En un minut ja t'has mirat 4 vídeos de 15 segons i ja saps fer tot. I 10 segons, Perquè... Ahir vaig fer el meu primer TikTok. Sí, jo l'he vist. Ahir? Sí. Pues em Carles sona, TikToker. però em sona donar-te like, però tipus fa temps. No. No, és que no és TikTok de TikTok TikTok. de ballar. Penjat? Bueno, més o però no menys. per ell. Després te l'ensenyo, Vale. Tot i així, No. Sí, no, Carlos, no, sí. No. des Vale, del vale. Tot s'hi val podem afirmar que la moda de YouTube està tornant i a poc les nostres influencers com la Laura Escanes, Maria Pombo estan tornant als seus inicis i reprenent els vídeos que feien ja fa uns anys i que enganxaven a la gent. Una de les persones més virals aquests últims anys pels seus vídeos de YouTube fent la volta al món ha estat en Plex. Perdona este flow violento, no puedo parar por más que lo intento. Será por lo mucho que llevo de... Mundo nuevo, para mi, aquest, t'ho haig de dir, M'encanta aquesta cançó. M'agrada gens, no m'agrada Me la gens. va ensenyar el meu germà. A mi no m'agrada gens, però és que em recorda tant a Camerún que dic, buah, encanta, tio. Me la va ensenyar fa uns anys el meu germà i és que l'estribillo y yo lo veo Sí, és que aquesta part és una merda, només és l'estribillo, el bo. És un mono per mi i vaig descobrir aquesta cançó cantada pel mateix Plex. Doncs bé, amb aquesta cançoneta de fons, que em recorda les típiques cançons del Rubius del 2016, la de... Tu te'n recordes? El pez, que mi primo de Noruega, que era un pez... Com era? No, No. La del salmón. La cançó del Rubius del salmón? No sé quina és. Vale, Salmón. No, Rubius yo era, Salmón. Una canción de Rubius era de una Salmón. de... No era... Coño, sí, yo quiero ser minero del Minecraft. Vale, aquesta sí, però jo dic una altra. Tu vas tenir el teu És món ara, de és ara, gamer, és ara, és eh? ara. Yo lo veo, la música yo lo mareo. Estoy en el micro que lo Ha sortit la nostra vena més Va, rara. va, merda cançó, mare de Déu. Ara! Me llama Flex, mami. Ya lo diré, Harry. Tú me dejaste y ahora estoy flexando por Miami. Todavía soy party, montado en un Ferrari. Vale. Treu-la ja, Anem treu-la a ja. explicar breument Al qui és final, en al Plex. final ens fotran el copy. Que no, que no. Com ens tu mira el L'afrontarem, programa... i com l'afrontarem el copyright, Marc? De cara. De cara. De cara. Anem a explicar breument qui és en Plex i per què és important a Fama i Drama, perquè direu, aquest tio... Sí, què? és molt Què? important ara mateix Què? el Plex, perquè jo he vist una cosa avui... Molt bé. Plex, pels seus pares, Daniel Alonso. Nom curiós que jo no m'esperava. Jo tampoc. No m'esperava, no sé per què m'esperava. Jo no sé ni com... No sabia ni com es deia. M'esperava un Adri, una cosa així. Daniel. Plex és un conegut youtuber espanyol amb més de 14 milions de subscriptors a YouTube. És un huevo, això, Sí, molt. Te diré. Molt. I un dels creadors més influents a nivell espanyol. El seu canal es basa en videoblogs i destaca la seva sèrie La Volta al Món en 80 dies, en què viatja per diferents països amb els seus amics, que jo ahir quan vaig veure els Són noms boníssims, tio. No, El Borja, Vale. el Adri, que jo Ja. pensava que el Plex es deia Adri, però no. No. L'Adri i el Jopa. Sí, però tu no has vist mai els I el seus... Jopa. No has vist mai els seus No, capítols? no. Buah, són boníssims, però molt bons. Molt Jo bons. me'ls mirava abans, ara no tant. És que És jo la tercera soc volta al món que fa, no? dinar mirant YouTube. Llavors, abans hi havia molt més contingut bo a YouTube i variava molt. Però ara crec que Plex... Tu encara mires, a YouTube? Sí, jo miro YouTube perquè m'encanta, tio. Plex és un personatge que es fa estimar perquè és molt pròxim amb els seus seguidors, s'ha de dir, i també és molt espontani. Ha participat en programes com El Hormiguero, programa que mai comentaré perquè em sembla la cosa més casposa de l'univers, parèntesis. A diferència d'altres youtubers, Plex no vol traslladar-se a Andorra perquè prefereix viure a Madrid per estar a prop de la seva família i amics. Oh. Que cute! Per què crida l'atenció aquest home? Fa 2 dies, dissabte 22 de març, Plex, com de costum, publicava el seu vídeo diari de la seva volta al món. Jo, sincerament, com he dit, no he seguit una merda aquesta sèrie de capítols de la volta al món, però m'han dit que estan bastant bé i potser després de fer aquesta secció m'animo una mica a cotillejar el canal d'aquest home. Jo no. Dit això, actualment aquest vídeo del que parlem està al número 31, com estàvem parlant abans del número 31, de tendències a YouTube.
Això no ho tornis a fer. Què passa Això en no ho aquest tornis a vídeo? fer. No és Spanglish, és Catanglish. Què passa en aquest vídeo, us deveu preguntar? Paramount Channel, Paramount... Doncs bé, no passa ni un minut de vídeo i ja sentim una veu una mica reconeguda per aquest programa. A ver, No. O sí, Nunca. pues es que sí, pues que me acuerdo. Creo que ¿cómo te no. vas a acordar? Es que no me acuerdo de esas cosas. O sea, ya, yo diría que no. Te No. pega bloguear, Yo creo que me pega. De qui és aquesta veu? És la veu d'Aitana Ocaña. El blog del Plex amb l'Aitana es diu Esto no estaba en mis planes, on estan junts al Japó. I és que el vídeo ja acumula gairebé 2 milions de visualitzacions, o almenys ahir tenia 1.800.000, Sí, i no és avui, per avui. menys, Ho vaig perquè a buscar. qui s'esperava aquest crossover? Tu te l'esperaves? Jo no me l'esperava, però és que a sobre tinc notícies d'aquest crossover. Segons explica el mateix Plex, tot va començar mentre passejava per una botiga, quan de cop i volta es va topar amb una noia i, oh, quina casualitat, era l'Aitana. No s'ho creu ningú, això. No s'ho creu ningú! No, Després parlarem, però tinc una exclusiva. D'aquest tema? No, d'un altre. Ah, vale. No, però és que tu te caus al terra. en sèrio? No, però no el puc explicar. No, després. L'Aitana ha afirmat que jo sóc aquí per feina i perquè estic rodant altres coses que encara no puc dir. Tot apunta a que està rodant la segona temporada del seu documental Metamorfosis, que es va estrenar la primera temporada fa unes setmanes i va tenir bastant d'èxit, la veritat, a Netflix. Curiosament a Japó. Sí, curiós. No, perquè ha anat a veure els d'Universal de Japó i a conèixer els alts càrrecs d'Universal. Mira. Espera. Després el Plex ha dit que mai havia estat en aquesta part del món i que estava flipant, que havia viatjat expressament de Japó, des de Vietnam fins a Japó, per uns problemes d'última hora, i quina casualitat que s'havia trobat a l'Aitana, no? Mira, Què hi penseu? mira, Espanya té 48 milions d'habitants. 47. 47 i mig. El Japó té 124. A mi, mira, les casualitats, molt bé. Però si jo no em trobo ni a Ter Stegen pel carrers de Barcelona, no es trobarà a l'Aitana És bona, això que Ocoña a un centre comercial o a una... conya? Ocaña, com es digui, jo què sé, tio. Oh, conyo, pues que estàs No. dient. No, és que m'he posat nerviós. O sigui, no es trobarà a l'Aitana rodant el seu documental de Metamorfosis al Japó. I a mi no m'enganya ningú. Això no ens enganyeu. A mi això que em digui, estava en una botiga, m'he girat, 124,5 No. milions d'habitants al No. Japó. És que és impossible. És impossible. I és que a sobre, avui, jo estava mirant el darrer capítol del Plex, que sortia amb el Frank un altre cop, amb el Frank Cuesta, i... Això és la notícia. Sí. Aquesta és la notícia. I és que... S'han tornat a trobar amb el Sí, bueno, és que el Frank Cuesta té nòvia ara, ¿vale? Llavors el Plex li diu m'he assabentat que tens parella. I llavors el Frank Cuesta diu si jo parlo no sé què tal, el vídeo surt en plan la voz pip i ja està. El següent vídeo, I diu, després esto, és la i acaba, d'Aitana. esto no se puede decir. Dos vídeos després. Venga, hombre. I surt a l'Adri dient esto lo tengo que cortar, no, Plex, esto lo tengo que cortar, no sé què. A mi no m'enganyareu. I a sobre mira, jo ho parlàvem... És que l'Aitana estan totes, tio. Ho parlàvem tu abans busca i fa? peguen, És però el tampoc seu, molt, Peguen, però a mi tampoc molt amb... No. Però si Perquè el veig molt es nen, porten el com 7 Plex. anys, Què dius? Se t'esporten 2? Ah, sí? Sí. Pues no sé on ho vaig llegir. L'Aitana això. té 25 anys i el Plex 23. No, Allò que et van explicar tu de les tres fonts, tu. no, sí, no. Tu no les vas, Però no sé, no vas no. pillar-ho, Que té 7 anys, l'Aitana? Que no. Es porten 2 anys. L'únic Vale, que el 2 Plex anys. sembla... O sigui, és que a mi el món youtuber, o sigui, no sé, Jo et ho dic- relaciono com a molt infantil, saps? Jo et dic que... Encara que no sigui infantil. Què passa? Què passa? És que l'Aitana em posa molt nerviós. És una buscafaves, i és així. I punt. Què dius? Sí, l'Aitana és una buscafaves. Busca cèntims, la veritat. Però Sí, busca faves, però cèntims els busca. 100%. Però és que estan tots els Busca, meollos, busca tots. guanyar moneda fàcil. tots. O sigui, està... Però no ella, tots. Sí, Però ja però ella està. la que més, o sigui... Però primero, es nota que és catalana i que vol guanyar cada cèntim, Sebastián Aquí Yatra. estàs dient que els catalans ens agraden els diners o què? No, però que els és catalans som uns rates. Però és que Sebastián Yatra... No tots, No tots. Però és que Sebastián Yatra, mot del famoseo cantant. Després, no, Jude Bellingham, vale, món dels El de futbolistes. Jude Bellingham no va ser res. I ara Plex, vale, però no pot ser res, però si ja és el meollo que es fa... Són més només per rates, això. són més rates els de Sarrià que els catalans. També és Sí. veritat. Són factors. Algo més a comentar respecte a Aitana i Plex? No.
No sé, a mi m'ha encantat aquest tema. És que... Sí, t'ha agradat? Sí. Sí. Sí, pues us heu gaudit, Marc, sí. Ho has gaudit, sí? Vols algo ara? Vols un donut o algo? No, perquè sempre parleu de les puta i de les tentacions, que és una puta merda. O Manolito Bakes? No. Ai, no sé tan bo com pensava, Sí, Ho vaig estan provar un boníssims, dia. Què és estan Manolito boníssims. Bakes? Què és això? Són uns croissants D'on? que venen Molt en bons, capsa molt de bons. Manolito Bakes. Aquest sembla la Manolito bomba, ja. És com una botiga de croissants. De croissants, no? molt bons. Com el Boldu. Sí, Boldu és millor, I no he provat amb Manolito l'Iuntra, Bakes. aquestes dues botigues, la veritat. Bueno, avui a la part futbolística tornem a parlar de Marc Bartra. I és que fa unes setmanes vam parlar que Marc Bartra havia estat, vam parlar de la ruptura o el romance, ja no sé de lo que vam parlar, de Jessica Goicoechea, i hi ha rumors que diuen que té nova parella i es diu Coral Gutiérrez, model que també va sortir a Memphis Depay, ojo. Ojo, Depay. Depay. Depay de PayPal, vamos. Memphis Depay de PayPal. De paga por aquí, de paga por allá. Venga, hombre. Depay. Molt bé. I Que l'altre dia Digues. es va inventar un penal que no era, però vamos. Com se li va fer el lió. Entre Valdeamove. Entre Valdeamove i Memphis Que no va ser Depay. jo lo de Valdeamove. Memphis Depay. Jo no vaig ser... L'altre que en vez de Tomàs dice, no sé, diu Tomé. No, o coño. No, així diu coño. Aitano, coño. Bueno, A parte de la investigació de Socialité, s'ha descobert Si és que a més que ho tens a s'han punt. intercanviat diversos m'agrades. Tinc apuntat Memphis Depay de PayPal. Vale, però Per què? jo llegeixo o sigui, Pues em posa surt com a canviar... ràdio, com a ràdio. Clar, és veritat, m'ho haig de És que posar en vam allà, llenguatge tio. radiofònic, m'ho haig de posar com es pronuncia, no m'haig de posar el cognom tal qual. Bueno, pues Depay. Jo sempre li diré Depay. Claro, com que tens el cat English. Sí, literal. Coral i Marc Bartra s'han intercanviat diversos m'agrades i a més, els dos han compartit fotos al mateix restaurant, amb el mateix mantell, menjant el mateix sushi. Vale, pues què vols, ja està. Confirmem, s'ha acabat. exclusiva, estan junts? S'ha acabat. Sí, Estan junts? Ja està. Ho La confirmem pista aquí al definitiva Toxival. és que Coral ha penjat unes imatges que es veia com la piscina, llegint un llibre i molta gent assegura que aquesta és la vivenda del Marc Bartra. A Sevilla. Sí, Ojo que aquest cap de setmana hi ha derbi, que el Marc Bartra no se'n vagi, Ara ho has de mirar, Si està al derbi, al Benito Villamarín, Betis-Sevilla aquest cap de setmana. Ah, si estan els dos junts. Sí. Bueno, ell ja està al camp. Seria massa confirmat. Ja està al camp, o sigui, vale, els però Junts està... Sí, però sí està al camp. no sé si ho faran tan oficial, Potser... Sí, home, però sí que ho Potser fan faran un oficial. Montserrat Valde i van, però realment volen fer que no són res. Sí que ho són, ja està. Marc, que no passa res, que ho dius i ja està. Let's Marco go. Alejandro. Va, els dos. O sigui, Que ho diguin a la vegada, vinga. No, a veure, jo Bueno, crec que lo del Valde, si és algo, no és una qüestió més... Bueno, és que avui m'he trobat a un personatge que va venir al Tot Sival, l'invitat, que no diré el seu nom perquè m'ha dit que el Valde... A veure, només han vingut dos convidats. Sí. Ah, vale. Bueno, que el Valde estava a una festa privada i es va liar amb I la són molt germana diferents d'una els amiga. convidats, Es va liar amb la germana d'una amiga. Quan? Fa, no sé... O sigui, no fa molt m'ha dit. El Valde es va liar amb la germana d'una amiga. Sí, i no es deia Montse Roura. Que no és una qüestió que estiguen o no estiguen, és una qüestió més de folleteo. Sí, ja està. Bàsicament. És Son veritat. ojos alegres, punto. És veritat. És veritat. És que el Valde és un pícaro. Nits a l'estadi. Te van a dar el pomodoro. Tindràs molts problemes. Y me están embaucando algunos de ustedes. Estos ataques son como mosquitas. Aquesta ciutat que porta el nom del nostre club, Que si no hacen ver que son del Barça, no los leería nadie ni los escucharía nadie. que si el Monique no lo queremos, que si el Monique és de color... I això és incontestable. Ahir, 24 de març, es va complir... Bueno, complir no, sinó la mort de... El 9è aniversari. El 9è aniversari de Johan Cruyff, Rip. etern, sempre present. Sí. Tot el panorama futbol mundial va donar pues, un missatge de, emotiu, diguem. I, bueno, per mi és bastant important, vull dir, Johan. Sí, qui no? creieu que ha marcat més la història del Barça? Pep Guardiola o Johan Cruyff? No, jo crec que Johan Cruyff. Entre els dos i jo crec que Johan també. Jo crec que Johan va canviar La filosofia. del Barça que el fa ser diferent. Sempre que diem que la diferència és el que fa destacar, jo crec que Johan va ser una persona que va destacar molt a dintre del Barça
I això, bàsicament, era per donar un missatge i bueno, fer una petita memoració del Johan. Curiosament, d'aquí 2 dies, no, demà, juga el Barça-Osasuna, el partit aquest ha aplaçat. Juga a les 11:59? Dijous. Com que 11:59? Vale, fake news. No, és que vaig escoltar... És que hi va haver una queixa com per RACU que si jugava a les 11:59 de la nit, que això no podria ser... Va haver una queixa perquè Araujo i Rafinha tornen de les seves seleccions i tenen menys de 48 hores de descans abans del partit. I què té a veure a les 11:59? Res. És que a les 23:59 canvia el dia. Entenc. O alguna cosa així. O sigui, estaria dormida, ho vaig escoltar pel matí. Sí, literal. Sí, joder, si estava dormida, vamos. Notícia molt important. Jan Vertonghen... Què passa amb Jan Vertonghen? Jan Vertonghen... Saps qui és o no? Sí, central. Colgarà les botes a final de temporada. No! Brutal. És que saps de què em recorda a mi el Jan Vertonghen? Amb el del Vader. Quina parella. Quina parella de centrals, brutal. És que és brutal, és brutal. És que era Puyol, Piqué i després el del Vader i Vertonghen. A més, que és la mateixa parella de centrals que va estar a la selecció de Bèlgica que van quedar tercers al Mundial, que és molt important. Parlant també de centrals, el lateral dret, Thomas... I no parlant de centrals, el Cubarsí... Trent Alexander. Sí, el Cubarsí que està lesionat. Íñigo Martínez diu que està... Creieu que és lesió de veritat? Jo crec que està lesionat, sí. Bueno, ahir vaig llegir una notícia que apunta a titular dijous. Hombre! Bueno, és que es rumoreja que no vol anar a la selecció perquè és molt basc i no sé què. Sí. T'ho prometo. O sigui, no em sorprèn, però en plan... Vale, sí. Bueno, no sabia de nunca, en este caso. Sí. Per cert, el Madrid ha fitxat un lateral dret. Trent Alexander-Arnold. Here we go. Que està dintre de l'òrbita del Barça. Sí, el Trent Alexander-Arnold, recordem que va ser el qui va llançar el córner... Calla. Que Wijnaldum... Que no vull escoltar-ho. Vale. Tinc un amic que va estar a Anfield. Va ser la remuntada aquesta històrica del Liverpool. Tu la vas veure el partit? Fa uns anys? Sí. Pues sí. 4-1. No sé si ploraran més amb aquest partit. Ai, 4-0. A la tornada? Sí. 3-0 a l'anada, que Dembélé va fallar un... No sé en quin partit he plorat més, el 2-8 del Barça-Bayern, el 4-0 del Liverpool o Roma-Manolas. Ojo, Roma, És que vam tenir una època de suïcidar-nos. De penjar-nos amb una corda? Sí, penjar-nos amb una corda i... Encara no està, això. El que no està. És que el Barça jo crec que aquest any va amb uns aires molt confiants a la Champions League i juga al Signal Iduna Park la tornada dels quarts de finals de la Champions. I el Dortmund va quedar finalista a l'última edició de la Champions. Per cert, podem fer un joc. Anem a fer pronòstics. Qui creiem que guanyarà? Jo vaig acertar un pronòstic l'última vegada que el vam fer. Vale, és veritat. Vaig acertar un, l'altre no el vaig mirar. Qui creieu que guanyarà la Champions, qui creieu que guanyarà la Copa del Rei i qui creieu que guanyarà la Lliga? Però com et dic que no sé ni qui hi ha? Sí, no, jo et diré possibles... Tu dic ja, Barça. No. A veure, però coses... Ui. Vale, ho deixem. Cajut. Aquí hem vist bé, la tècnica molt bé, Mireia, molt bé. Ha estat al tanto. Primer de tot, jo començaria amb la Lliga. Et dic els 3 equips que crec que poden quedar o poden guanyar. L'Atlètic Club el descartem, ja? Descartem l'Atlètic Club. Podríem posar l'Espanyol per riure'ns una mica, però no cal posar-lo. No ho farem. Poso l'Atlético de Madrid, a què? El Barça o el Real Madrid, que guanya la Lliga. Saps què passa? Que vull aquí escriure la merda de documents de Google i és que la wifi no va. Què has de dir qui creus que guanya la Lliga? O l'Atlético, o el Madrid o el Barça. Són les 3 opcions. El Barça? Vale. El Barça, claríssim ho tens. Sí. Jo crec que la Lliga la guanya el Futbol Club Barcelona. Jo crec que la Lliga la guanya el Madrid. I ara la Copa de la Champions? La Copa del Rei. Vale. Te dic equips. Madrid, Atlético, Barça o Real Societat. De veritat, hi ha probabilitats que guanyem les 3, sí o no? Bueno, estàs viu. A veure, jo t'explico. El Barça ara ha de visitar la setmana que ve, el dimecres, crec. Dimecres, sí, al Wanda. Ho sé perquè el dia 3 vaig a bling bling. Llavors, pues... Sortim demà. No, demà no. Dijous. A bling bling nosaltres. Jo vaig a Tinc partit a les 10. Sí que pots. Tinc partit a les 10. Jo també tinc coses a fer el divendres. Tu i jo podem anar. Jo vaig a partit a les 10 però dijous, no divendres. Bueno, doncs encara a mi m'ho poses. Per què no vineu a Luz de Gas? Bueno, és més 21. Bueno, però dijous també és més 21. I com entraràs tu?
Perquè són dones. Perquè són dones. Perquè no és el no sé com Sí, era. No. Dius que los hormigueros són machistes i vosaltres us aprofiteu de la vostra imatge per entrar gratis. Sí. A prendre el cul al boli. És així. No, sí, ho reconec. Soc xica imagen. Que lleig. Em sembla molt lleig. Copa i Champions. Vale, Va, Copa del Rei. Copa del Rei. Jo aquesta crec que la tinc molt clara. Recordem que el dimecres hi ha una eliminatòria de 4-4 al camp de l'Atlético de Madrid, que no és un camp fàcil. El Madrid ho té molt fàcil per arribar a la final, perquè ja ho té... Va guanyar 0-1, crec, allà, i juga al Bernabéu. Com ho veus, tu, la Bonjour? Puc dir jo primer? Dis tu. Jo crec que la Copa del Rei la guanyarà el Real Madrid. Jo el Barça. Jo també Barça. Vale. I ara, la Champions. Jo a la Champions tinc molt clara la resposta, però molt clara. La Champions és, jo et proposo, el Barça... Però què m'estàs dient? Els tres que van primers ara? No, és la primera segona, la Champions, és eliminatòria. O sigui, vale, però els... vale. O sigui, els que... El Barça. Els que creu ell que poden quedar millor i d'aquests escollits. No, és que seran els que quedaran millor. És que sí. El Barça, el Bayern, el PSG, el Milan... Uf. No, perdó. L'Inter? No, l'Inter no. L'Arsenal o el Madrid? A veure... Arsenal, Madrid, PSG... O Bayern, no PSG. Bayern o Barça. El PSG. O Bayern, no PSG. Jo crec que la Champions la guanyarà el Paris Saint-Germain. I aquí ho deixo. O Bayern, no PSG. I pot ser molt dura una final Paris Saint-Germain-Barça pel tema Luis Enrique. I pot ser molt dura per ell, però molt dura. Però crec que la Champions la guanyarà el Paris Saint-Germain. Jo crec que la Champions la guanya el Barça. O sigui, tu que has dit els tres del Triplet, Barça? sí. No. La Lliga al Madrid. Al Madrid, és veritat. Bueno. Jo crec que la Copa del Rei, l'Atlètic de Madrid guanyarà el Barça, o serà una eliminatòria que serà molt fotuda pel Barça, Però és que el Barça... Sí, jo crec que sí. Crec que la... I per això dic el Real Madrid, perquè crec que... És que entre l'Atlètic de Madrid i el Barça no sé qui podria passar a la final. Ja, és que... I és molt complicada, i crec que el Real Madrid es tira la bassa fàcil perquè el Madrid a les finals és fort, però és que el Barça se'l va menjar. Saps què crec? És que el Madrid crec que l'eliminaran a la Champions i llavors se centrarà sol en Lliga. No sé si passarà contra l'Arsenal, potser sí, perquè juga al Bernabéu a la tornada. Jo crec que contra l'Arsenal sí, però crec que a semifinals es trobaran el PSG. El PSG. Jo crec que el PSG se'ls menjarà, i crec que el Barça no ho tinc. És que el PSG està molt fort. Després, si el Barça passa, és Bayern o Inter, no? Bayern o Inter. Sí. És una eliminatòria dura, però és que crec que el Barça jugant la tornada... És que tornada de semifinals i tornada de quarts de final fora de casa de la Champions és complicat, Això ha passat a ser un joc i estem parlant del Barça. És difícil. No, és complicat. I llavors, per això crec que el Barça, encara que té un camí més fàcil, es podria dir, perquè ara té el Dortmund, que no és dels top 5, i va tenir el Benfica, crec que li pot jugar una mala passada al factor camp. El camí no és tan fàcil, Clar, sí. I crec que vull dir, això ja va passar l'any passat, si camí fàcil, no sé què, vas guanyar el Parc de Prínceps, no sé què, tal, pum, i te la menges. Perquè et passa una expulsió, tal, i te la menges. I és la Champions que amb un partit te la jugues tot. I pots tenir el teu pitjor partit i te'n vas fora. Per cert, el dijous vaig al camp molt ben acompanyat. Anem a la joia de la setmana, va. No. La joia de la setmana. Què fa jo d'editor ara? O què? He de baixar jo... Sí o què? Notícia? No, seguim. No ho diré, però sí. Què? Sí o no? Sí el què? Vale, ja sí que sí. No he dit sí el què, interrogant. Joia, la sèrie adolescente, sense dubte. Ai, què passa? Que pesado. És que no l'has vist. No, però... És que ni l'has vist. No. La teoria del Cuidado. cine... Correu electrònic d'un professor. No! A tots. És broma, seguim. Sí. Que perro ha sido. No, se m'ha arribat les entrades del Barça. Que perro. Bueno, jo ja no tenia. No tens res, no? No, ningú té res. Pitjor programa, jo crec que el 12. I rarament editat per Laia Bonjo. Totalment fals. Jo ja diré... A mi m'ha agradat el programa d'avui. Jo recomanaré els iogurts de llimona... Jo ja no tinc ganes, tio. Jo recomanaré els iogurts de llimona del Danone. Per què? Perquè m'agraden. Vale, una cosa... Ahir vaig menjar una pizza molt bona, grosso napoletano, Sí. Però només hi ha pizzas al grosso. Ja, però la vaig compartir.
a mi em falta... Quan un restaurant italià... És que per què rius tu? No, quan a un restaurant italià només hi ha pasta, com al pàrquing pizza. L'Akea. Sol hi ha pizza. L'Akea d'algun... I no hi ha pasta, i no hi ha pasta a l'Akea. No, perquè... Això de l'Akea ho acabo d'inventar, eh? Al revés. No. A mi em sembla al revés, perquè un restaurant que només s'especialitza en pizza, les pizzas seran més bones que si fa pizza i pasta. Exacte. I és un facto. I I un restaurant que només fa pasta, la pasta serà més bona que si fa pasta i pizza. Cert. Per Laia, cert, els postres... O sigui, entenc el teu concepte, Sí, però és per una veritat, persona que sí, només era una és veritat, cosa, com és jo... veritat, O sigui, a mi però m'agraden les dues, però si t'escollir la pasta. Si tu ja vas a un restaurant només de pizza, sabent que menjaràs pizza, no sabent que escolliràs pasta. Si no te'n vas a un restaurant de pasta. Per cert, el postre molt bo. Quin? És com un muffin de xocolata, galleta... Sí. A mi les pizzas Jo de Grosso recomano m'agraden bastant. Grosso, Grosso Grosso o Luigi, bastant crec top. que és la competència, no? Luigi i És Grosso. que a mi el Grosso m'agrada molt, però el Luigi m'agrada la pizza. Hi ha una qui és la pizza que competència? En m'agrada. plan, són dos restaurants italians, però són competència. Sí, però és com vicio i deleito. No crec que siguin competència. No és tan bèstia, jo crec. És més un Grosso versus Valmesina o versus Parking Pizza, perquè sol tenen pizzas. Per això t'ho deia, però jo no Luigi crec que té sigui tan pasta i si bèstia. vols fotre-te una paella també te la Llavors fa. seria Luigi Crepnova. Per cert, el nostre... està molt per baix. El nostre Que no, però per què compares dos restaurants que no tenen res a veure? No sé. És com dir, Tagliatella i... A mi Crepnova no m'agrada. Tagliatella i Luigi. No, Tampoc. no. Però sí, No perquè és una franquícia. Però no comparació No va de ser el nostre menjar. no va ser el nostre primer sopar. Va ser el nostre primer sopar, el Luigi. Quin? Sempre El el Luigi. recordaré. No, Sí. va ser un dels primers, però el primer no. Amb la Maria Pilar també de... Jo vull tornar a També de l'Ecocine. podcast. Em sap greu, però que vull vam tornar a fer... Ah. Jo setmana que ve sortit. vaig a l'Ecocine Mandoroso. Ho tinc claríssim. Vale, pues Jo no, que ets t'acompanyo. Sàlvia. Jo sí. Aquí hi ha una que se'n va d'Erasmus i... Jo sí, jo t'acompanyo. El grup... Que aquesta està setmana la capeta. federació s'ha portat bé. Molt bé, Marc! Acabem programa 12. Pensava que havíem de despedir jo i el Marc, també. Fins aquí el programa 12 de Tot s'hi val. Adeu, adeu. Amb Laia Bonjorn, Carlos Roger i Marc Garcia. Ningú no ho ha demanat, però no ens podràs deixar d'escoltar.